Jackie. ¿Qué va? Es el chofer. Que puguem celebrar, com crec que mai he celebrat en aquesta casa en 24 anys, una petita victòria, està molt bé. Incorporació, no ho ha de dir una sentència, la llei de jurisdicció social preveu la incorporació de tots els treballadors al seu lloc de treball en les mateixes condicions en què es trobaven en el moment de la seva eixida de l'empresa i però efectivament és una sentència de nul·litat i per tant de reincorporació. No han recordado lo que te ha dado cuando vi el pasado de los padres. ¡Claro que sí! Amb un petit comentari, amb una xicoteta actitud, amb una concentració, plantant-li cara a algun dels fills de putes del Partit Popular en algun dels actes que hem anat, escrivint articles, fent un curtmetratge que estic convençut
Valenciana que està prou tocada. Tots els partits polítics i tots els polítics no són iguals tampoc. Arribem a l'hora final. El de demanar responsabilitats per la desfeta. Falta veure què farà l'empresa. Sisca dimissió! Entre d'altres.